canvis ben visibles als que s'aprecien a simple cop d'ull en la fisonomia de l'estadi olímpic. I és que per a vianants i vehicles que passen aquests dies pel carrer dels Jocs Olímpics, els és fàcil comprovar que les obres de remodelació i canvi d'imatge de la instal·lació esportiva avancen a bon ritme. Els treballs, recordem, es van iniciar el passat 19 de juliol amb l'objectiu final d'adequar l'equipament per tal que aculli en les millors condicions el Mundial Femení d'Hockey, que es disputarà a Terrassa la primera quinzena de juliol de l'estiu vinent. Una cita mundial de l'hoquei femení que arribarà a la nostra ciutat per primera vegada. És per aquest motiu que la data fixada del lliurament de l'obra és el març del 2022. Un cordó de seguretat amb una tanca perimetral a la zona exterior de tribuna ha permès els darrers dies començar a actuar sobre la coberta, un dels canvis més significatius del projecte. Vialcer és l'empresa constructora d'unes obres que també inclouen el sanejament i la reparació de la graderia general, la impermeabilització de la tribuna, així com la millora de l'accessibilitat. El projecte també contempla la substitució dels actuals projectors per nous de tecnologia LED, la reparació de les caixes acústiques, un nou sistema de rec i la substitució de la gespa artificial. No s'actuarà sobre el gol sud, molt deteriorat i inhabilitat, ja que s'ha d'enderrocar i fer-lo de nou, fet que encaria un pressupost que s'alça fins als 4,3 milions d'euros. Recordem que a conseqüència dels treballs de remodelació de l'estadi olímpic, aquesta temporada el Terrassa Futbol Club entrenarà i jugarà els partits de casa al camp municipal de Can Anglada, on compartirà gespa i instal·lacions amb el centre parroquial Sant Cristòfol.